En aquesta breu sèrie de vídeos sobre Kdenlive, en primer lloc el que veurem és la seva pàgina web. Anirem a kdenlive.org i si posam /es accedirem a la pàgina en castellà. També tenim la possibilitat de canviar l'idioma des del menú superior, com podeu veure. També tenim en el menú superior les diferents possibilitats que ens oferta aquesta pàgina. Molt interessant, ajudant en el desenvolupament del programa, seguiment de problemes, reportar solucions o, com no, fer qualque tipus de donació. Vendrem a l'opció de descàrrega. Fixeu-vos que tenim versió per Windows, per Linux i per Mac únicament amb processadors Intel. Processadors Apple Silicon encara no està disponible una versió. Per exemple, si volguéssim instal·lar a Windows, podríem tenir l'opció d'instal·lable o una carpeta autocontinguda en tots els fitxers necessaris perquè funcionés. Per exemple, si el nostre cas és Linux, podem utilitzar appimage, Flatpak o senzillament, per exemple, si volguéssim editar els PPAs del nostre ordinador, seria tan senzill com sudo add repository i afegim el repositori des d'allà on se descarregarà. Fem una actualització dels paquets i senzillament després sudo apt install Kdenlive i ja ens trobarà aquest programa. Però anem a veure com se faria en aquest ordinador amb Windows. Descarregarem la versió instal·lable. Una vegada que ha acabat, serà tan senzill com venir a l'arxiu que s'acaba de descarregar, .etc, fer clic damunt ell i esperar que comenci la instal·lació del programa. Com podeu imaginar, és una instal·lació típica. Següent, instal·lar per qualsevol persona que utilitzi aquest ordenador. Següent, la carpeta on s'aniran emmagatzemant els arxius necessaris per poder executar aquest programa. Instal·larem i en un breu segons ja tindrem disponible en el nostre ordinador, a dins la carpeta de programes, aquesta aplicació d'edició de vídeo no lineal. Li dem finalitzar i directament escrivim Kdenlive, i com podeu veure ja ens compareix aplicació. Aquesta seria la primera passa per poder disposar d'aquest fantàstic editor de vídeo no lineal com és Kdenlive. Permetent l'accés en el firewall de Windows, permetre, i ja senzillament podem maximitzar i tenim a la nostra disposició aquest programa. Moltes gràcies i espero que vos sigui d'utilitat.